Bé, bona tarda a tothom. Sigueu benvinguts i benvingudes al plenari d'avui 28 de novembre de 2024 a les 7 de la tarda i començaríem per la part resolutiva, com sempre fem, que és l'aprovació, si s'escau, de les actes de les sessions anteriors número 10-2024 de data 7 de novembre de 2024 i la 11-2024 de data 7 de novembre de 2024. Com sempre hem tingut accés a les actes, no sé si hi ha alguna observació o alguna cosa per part dels tres grups, no veig cap mà aixecada, doncs aniríem a la seva aprovació. Vots en contra o abstencions, doncs el donaríem per aprovat per unanimitat i aniríem pel segon punt de l'ordre del dia, que és l'expedient 1613, on tenim la proposta d'acord per establir la numeració senar dels edificis situats al carrer del Pou de Sant Climent de Llobregat. En aquest aspecte, des de serveis tècnics i també des de la policia, com fan sempre, han actualitzat tot el que és aquesta numeració. No sé si hi ha alguna observació, alguna pregunta, algun comentari. Doncs aniríem a votació del punt de l'ordre del dia. Vots en contra, abstencions, doncs quedaria aprovat per unanimitat. I passaríem al següent punt de l'ordre del dia. Hi haurà tot un seguit de punts de l'ordre del dia que amb la incorporació dels dos nous regidors ja anireu veient que fan sempre referència al canvi de la incorporació tant del Jordi com de la Issa. I aquest primer punt, que és el tercer, és la proposta d'acord de designació de representants de la Junta de Portaveus, que com heu pogut veure, la proposta de Junts és la portaveu la Issa i com a suplent el Jordi. No sé si hi ha alguna observació, alguna pregunta, alguna cosa, doncs anirem a expressió de vot, algun vot en contra, alguna abstenció, doncs quedaria aprovat per unanimitat. Continuant amb aquests punts de la incorporació dels nous regidors, aniríem per al 1873, que fa exactament el mateix, ratificar el decret d'alcaldia número 580, de data 8 de novembre, per la modificació de constitució del Consell de Govern Municipal. En aquest cas doncs, sortirien dos regidors de Junts, on són el Jesús i la Neus, i entren els dos regidors nous, que són la Issa i el Jordi. No sé si hi ha alguna observació, algun comentari, vot en contra, abstenció, doncs quedaria aprovat per unanimitat. Continuaríem, ara és la proposta d'acord de la designació de representants del Consell Escolar de l'Escola d'Educació Infantil i Primària de Sant Climent. Doncs fem exactament el mateix nomenament per part de la regidora, que és la Issa. No sé si hi ha alguna pregunta, alguna observació, algun vot en contra, alguna abstenció, doncs quedaria aprovat per unanimitat. Aniríem al punt 6è, que és la proposta d'acord de designació del representant del Consell Esportiu del Baix Llobregat. Aquí faríem el mateix, el canvi, amb la incorporació aquí el titular seria el Jordi, i no sé si hi ha alguna pregunta, alguna consulta. Doncs vots en contra, abstencions, doncs quedaria aprovat el punt 6è. Aniríem per lo mateix, el punt 7è, que és la designació del representant del Consorci de Turisme del Baix Llobregat. El mateix, aquí en aquest cas és la Issa, la representant municipal, i no sé si hi ha alguna pregunta, alguna observació. Doncs vots en contra, abstencions, doncs quedaria aprovat també aquest punt 7è. Aniríem el mateix per la xarxa local de consums, i la representant aquí també és la Issa. No sé si hi ha alguna observació, alguna pregunta. Doncs vots en contra, abstencions, doncs quedaria aprovat per unanimitat. Anirem pel punt 9, que és el 1863, que és la proposta d'acord per ratificar les retribucions complementàries del punt dispositiu 5è del decret d'alcaldia número 558, de 31 d'octubre, en execució de la sentència del jutjat contenciós administratiu número 17 de Barcelona, de data 25 de maig de 2021, confirmada per la sentència del Tribunal Superior de Justícia número 2391 de 26 de juny. Continuant amb l'aplicació de la sentència de l'aplicació de la categoria del secretari interventor d'aquest Ajuntament, doncs passem a ratificar les retribucions complementàries tal com ens ha indicat la Diputació de Barcelona. En aquest cas és un decret que heu tingut accés tant a l'expedient com ara a petició pròpia del grup de Gent per Sant Climent, i teniu al govern tot el decret i la informació, i el que fem ara és el que ja vaig explicar a la Junta de Portaveus, que en la proposta de pressupost del proper plenari, que al proper plenari portarem el pressupost, i estarà incorporada ja també totes les categories, les retribucions, i en aquest cas doncs aquesta ja estarà aprovada tal com ens ha marcat
des del Departament de Recursos Humans i Jurídic de la Diputació de Barcelona. No sé si hi ha alguna pregunta, alguna observació? Sí. Endavant. Bona nit. Nosaltres, evidentment, una mica seguint en la història de tota aquesta sentència, seguim en desacord i per tant realment no tenim res més a comentar, simplement votarem en contra perquè estem en desacord i... Perfecte. Alguna observació més? Doncs aniríem per l'expressió de vot. Vots en contra, els 4 regidors rebutgem per Sant Climent, abstencions i vots a favor. Doncs quedaria aprovat amb el vot de l'equip de govern. Jo només explicar-te a la portaveu d'avui de Gent per Sant Climent, a la Roser, que el que estem votant avui és el que marca la normativa, que és el que ha de contemplar qualsevol relació de llocs de treball, amb una sentència del qual vosaltres sou els que obeïm inicial i s'està aplicant justament el que marca la sentència, amb la qual l'execució de sentència marca que s'ha de posar en un decret d'alcaldia amb la seva remuneració i és el que estem fent. I la remuneració del secretari interventor, perquè en cap moment ha canviat la seva funció, doncs segueix sent exactament la mateixa. Gràcies. Aniríem pel punt 10è, a l'expedient 1864, que és la proposta d'acord de ratificar el decret d'alcaldia número 497 de 26 de setembre pel que amplia el termini d'informació pública de l'acord d'aprovació inicial de la modificació del PGM del carrer del sector, carrer Circunvalació, carrer Moll, Torrent del Convent i Torrent i del seu conveni urbanístic. Es va demanar per part d'alguns actors en aquesta modificació demanar més termini, es va aprovar aquest termini i és el que posem a ratificar el decret d'alcaldia per aquesta ampliació del termini de la modificació del PGM. No sé si hi ha alguna observació, alguna pregunta? Sí, endavant. Sí, s'escolta? No sé si s'escolta. Nosaltres estem agraïts de que s'hagi fet aquesta ampliació de termini perquè realment creiem que és important que la gent tingui un temps, sobretot per la planificació, del conveni urbanístic. Però això el que ens demostra és que realment des del principi es podria haver fet una planificació millor d'això. I llavors agraïm el gest perquè realment és el que creiem que el poble necessita, però creiem que es podria haver fet diferent. Gràcies. Alguna observació més? Doncs anirem per l'expressió de vot. Vots en contra, abstencions, doncs amb el vot favorable de tothom. Jo, per contestar-li a la portaveu, la planificació està feta, al contrari, el que es dona és més temps precisament perquè la gent s'ho pugui absolutament mirar tot el que vulgui. És més, la llei marca que és un mes, s'han donat molt més d'aquest temps i el que volem és que surti molt bé, doncs encara donem més temps, no falta de planificació. Més que res perquè el que marquen els timings legals són uns i s'han ampliat amb escreix i aquest és un exemple, com tu molt bé dius, d'ampliació sense cap problema. Gràcies. Aniríem al punt número 11, expedient 1078, proposta d'acord per l'aprovació del rebuig del full d'aprovament formulat per les persones titulars del bé localitzat al carrer Església número 14 de Sant Climent. Com sabeu, estem en procés d'apropiació dels terrenys que ens donen accés al Museu d'Eines del Pagès des d'aquí baix, des de la plaça Lluís Companys. Avui precisament hem acabat amb el procés del pagament del primer dels propietaris, el segon propietari no està d'acord amb el preu i el que fem ara ja és la proposta d'aprovació del rebuig del preu que han demanat ells i és el que marca la normativa que hem de fer per poder continuar i arribar a fer l'ocupació. Si se segueix sense estar d'acord amb el titular, com ja vaig explicar, això des de Secretaria i els serveis jurídics arribarà el moment de fer el dipòsit del que marca la normativa per poder fer després el dipòsit dels jutjats per després poder fer l'ocupació com s'ha fet ja en altres moments d'aquest municipi amb altres actuacions quan ha calgut. Per sort la primera part del propietari han estat d'acord, amb la qual esperem que també això vagi ràpid perquè pugui no aturar-se les obres del Museu d'Eines del Pagès. No sé si hi ha alguna observació, alguna pregunta? Doncs nosaltres realment no hem estat en aquestes negociacions i realment no tenim
tota la informació sobre el que ha passat, per què s'ha rebutjat i tot això. Per tant, ens abstendrem en aquest punt perquè no podem. Gràcies. Molt bé, gràcies. No sé si hi ha alguna observació més. Doncs aniríem a expressió de vot, vots en contra, abstencions, 4 abstencions per sentiment, i vots a favor, vot del govern. En aquest cas, més que negociacions, el que estem aplicant és el que marca el preu per la ubicació, que fa molt poquet, fa més de 2 o 3 anys, s'ha fet el pagament als terrenys del costat i s'està aplicant el mateix. Aquí no és que hi hagi negociació, sinó que des dels serveis tècnics apliquen un preu i aquest preu és el que ja es va pagar per uns terrenys adjacents similars i és el que s'està fent el pagament ara. Gràcies, quedaria aprovat el punt número 11, anem al punt número 12, que en aquest cas és l'expedient 1830-2024 amb la proposta d'acord de l'aprovació de les dues festes locals del municipi de Sant Climent de Llobregat per l'any 2025, que faríem exactament la mateixa que hem fet aquest any, que és passar-les al festiu que tocava el dilluns següent, i la resta de festivitats ens venen ja marcades per la Generalitat i són els que us posem a l'aprovació. No sé si hi ha alguna observació, alguna pregunta, algun vot en contra, alguna abstenció, doncs ho donaríem per aprovat. Recordem que les dues festes locals per suposar són el 10 d'agost i el 23 de novembre i quedaran passades els següents dilluns. Punt número 13, que és l'expedient 1800 de 2024, que és la proposta d'acord per aprovar la xifra oficial del padró municipal d'habitants de 1 de gener del 2024 del municipi de Sant Climent de Llobregat, que exactament la xifra és de 4.182 habitants, que és el que hem de fer per l'estadística pel padró per la seva aprovació. Si hi ha alguna pregunta, alguna observació, doncs algun vot en contra, alguna abstenció, doncs quedaria aprovat per unanimitat i aniríem pels següents punts d'activitat de control. El punt 14 ens marca l'expedient 1874 de 2024, que és donar compte al ple del decret d'alcaldia número 581 de data 8 de novembre de la modificació del cartipàs municipal, on ja ho vam avançar-ho a l'anterior plenari, on s'han redistribuït les regidories i aquest és el cartipàs que s'aprova, perquè és qui té la competència des del decret d'alcaldia i ara donem compte aquí al plenari. No sé si hi ha alguna pregunta, alguna observació que vulguem fer, alguna explicació. Els punts principals, que com recordeu, era que la ISA porta educació, medi ambient, comerç i altres moltes regidories, el Jordi porta urbanisme, esports i moltes altres regidories, i l'Ester segueix portant serveis socials, joventut i moltes altres regidories, i cultura passa a la Montse, dins de la seva tinença d'alcaldia, i solidaritat, igualtat, cooperació, tot això queda amb la seva tinença d'alcaldia. Aniríem pel punt 15, que seria l'expedient 1747-2024 de donar compte al ple d'aquest alcaldia número 520 de data 7 d'octubre d'adjudicació del contracte de les obres per la restauració dels porxos, consolidació de talussos i adequació funcional dels espais exteriors del Museu de Llinars del Pagès. Després de la licitació pública feta, s'ha arribat a fer l'adjudicació i el que donem compte per l'activitat de control és aquest decret d'alcaldia on es fa el contracte de les obres i que l'empresa es diu Constructora Vicenç. No que siguin de Sant Vicenç, que no si ho són, però és Constructora Vicenç. Aquesta constructora ja ens havia fet uns altres treballs també a la via pública i és de la que va presentar i va guanyar. No sé si hi ha alguna pregunta, alguna observació. Aniríem pel següent punt de l'ordre del dia, que ja és donar compte dels decrets d'alcaldia. No sé si dels decrets d'alcaldia teniu alguna pregunta. No? Doncs donaríem per vist. I per part de la informació d'alcaldia us hem una miqueta resumit aquests punts que tenim ara més amb dates més properes. Des d'urbanisme volem comunicar-vos que el dilluns comencen les obres del mur del carrer Moll. Ja comencen a haver-hi acopis de material, però entre aquests dies es mouran els contenidors
per poder fer l'assegurament i la restauració del mur del carrer Mont. Després, des de Medi Ambient també ens diuen que us comuniquem que demà és l'última sessió de la Jugateca Ambiental, la que està portada des d'aquí de la biblioteca, des de l'AMB, i que acabarem l'any amb la Jugateca de demà. Després, des de Comerç Locals, ens comuniquen que us diguem que esteu convidats a l'encesa de llum que es farà demà. També hi haurà una cantada de corals infantils, com fa ja un parell d'anys que estem fent, i també xocolatada per tots els presents. Després, des de Cultura, també convidar-vos a tots i a totes que demà tenim la xerrada sobre la pagesia, que organitza des de més de 1000 anys d'històries al museu. Amb els seus 40 anys també és un acte més que també volem compartir amb vosaltres. També una miqueta més avançat, però fer-vos sabedors des de Solidaritat, que el bingo benèfic d'aquest any serà el 15 de desembre, com sempre, però nosaltres no, el farem al casal, ja tenim a totes les obres, amb la qual el farem al casal, i per part de Patrimoni també ens ho han fet saber que dels 40 anys del museu s'estén a l'escola. Hem volgut fer una obertura del museu al poble i s'han instal·lat uns corrons que servien per aplanar el terra a la rotonda de l'escola i que ara s'estan acabant de redactar per al personal del museu un cartell informatiu perquè la gent, els nanos, les nostres famílies sàpiguen d'aquests 40 anys del museu i de que tot el que és el patrimoni de la nostra pagesia aquí a Sant Climent de Llobregat. I són els últims punts que volíem tocar per part de l'informació de l'alcaldia. Si no hi ha cap pregunta més. Sí? Algú? Sí, bé, nosaltres voldríem saber, és una pregunta una mica per l'Ester, el tema dels serveis socials. Sabem que hi ha manca de personal i ens agradaria saber quina és la planificació que hi ha per atendre, sobretot ara que venen dates assenyalades, sobretot comença el fred i tota la gent que té necessitat, que realment necessita aquest servei, quina planificació hi ha per atendre'ls i sobretot també que hi hagi el seguiment d'infants, joventut i sobretot de la gent gran que tingui totes aquestes necessitats. Gràcies. Doncs, bona tarda a tothom, com tu bé dius. Hem tingut la mala sort que s'ha ajuntat ara. Sí, doncs bona tarda a tothom. Com bé ha informat el Centre Sant Climent, des dels serveis socials hem tingut la mala sort que s'ha ajuntat dues baixes, una baixa maternal i una baixa com accident de tràfic, i llavors sí que hem estat estancats, hem fet tot el possible amb l'ajuda del Consell Comarcal, que ens està ajudant molt. El divendres passat es va incorporar la substituta de l'educadora. Hem tingut la sort que és una persona amb molta empenta i ja en una setmana hem pogut començar a solucionar tots aquests temes. Per tant, crec que no notarem aquest problema que manifesteu de cara al Nadal. No hi haurà cap incís, perquè estem també amb la iniciativa, també tinc que agrair molt la feina que està feta i estem aquí, jo he pogut dir a la baixa de la ISA, quasi 24 hores instal·lada aquí per donar una solució a totes les famílies perquè ens preocupa molt i per tant ara podem dir que en res ens posarem un dia i donarem solució a totes les campanyes, podem fer la campanya de cap nen sense heroïna, no hi haurà. Es podem anar al dia d'aquí a 2 setmanes o una setmana. I jo complementaria dient que a nosaltres no ens preocupa només les baixes de serveis socials. Ens preocupen les baixes de tot el personal de l'Ajuntament. Perquè avui en dia substituir l'administració pública i sou coneixedors ens costa bastant. Amb la qual el que intentem és anar suplint. En aquest cas es va planificar molt bé i es va fer la bossa de treballadores perquè poguéssim substituir. Ja s'han produït baixes, s'han pogut substituir, però hi ha algunes de les bosses que s'han esgotat perquè no hi ha treballadors per cobrir. Cada vegada que presentem
bossa de treball o una oposició, tenim la sorpresa de que jo crec que més gran, corregiu-me, la que més gent s'ha presentat i quan han sigut 10 persones, 12, 15, que jo recordi, l'última policia van haver-hi 4 o 5, la d'educadores infantils hem tingut que fer 2 bosses, perquè hi ha una baixa, d'una baixa, d'una baixa. Si no recordo malament, hi ha la triple baixa. I a partir d'aquí, sí, l'absentisme, no dic provocat, però l'absentisme laboral de l'Ajuntament és important i és difícil de substituir, alguns amb malalties molt greus. Amb la qual cosa, sí, ens preocupa, precisament, ahir no va ser, ahir per la nit, a les 9 de la nit estàvem aquí, tot un departament de l'Ajuntament, treballant precisament per això. I fent un esforç i reconeixent com estan cobrint-se uns treballadors amb uns altres. Perquè la veritat a vegades és molt complicat, molt complicat. Amb la qual cosa t'agraïm la pregunta perquè s'està fent un esforç en això. Arribarem a tot, és impossible, com sempre, arribar a tot és impossible, però que sí que ho intentarem, això sí que és clar. Gràcies. I també agrair els efectius que ens venen de fora. Us han posat un exemple amb el Consell Comarcal, però tenim d'altres cossos, d'altres administracions que també ens fan un cop de mà. O sigui, aquí jo sí que puc posar sobre la taula a l'estar content de que ens ajuden des d'espais de protecció civil, des d'espais tècnics, des de medi ambient, des d'urbanisme, ens fan un cop de mà. Amb la qual la veritat és que aquesta col·laboració que hi ha intra-administració és bo perquè el ciutadà noti el menys possible aquestes absències laborals. Gràcies. Sí, és que havíem passat la part de preguntes i ara veig que tornem. No, perquè l'he passat directament i no havíem acabat amb les preguntes. No, per favor. Era més gràcia, podíem fer la... Bé. Bé, bona nit. Preguntar-vos que ens ha arribat que des del consultori tenen programes que els he fet algun ordinador i alguns subministraments com per exemple la calefacció o estufes o de més. Preguntar-vos si en sou coneixedors i si hi ha quina previsió hi ha que es puguin resoldre i de més, potser no sou coneixedors o no, ens ha arribat a nosaltres quan estàvem aquí fora, per això ho preguntem i volem saber-ho. Doncs també m'agrada que facis aquesta pregunta. Doncs sí, com saps, ja fa com a mínim 2 anys que nosaltres estem lluitant per un nou consultori local. El consultori local actual té mancances, així s'han comunicat, així s'han transmès. És més, dimecres passat, ara fa una setmana, ens vam reunir aquí amb tots els responsables de CatSalut demanant-los quina era la previsió seva. La sorpresa va ser quan ens tornen a demanar tota la documentació per part de la construcció del nou consultori. I la secretaria ja s'ha posat en marxa per tornar a enviar tota la documentació de la cessió dels terrenys, etc. I el segon dels punts és el consultori local ha de tenir un finançament per part de CatSalut. La regidora ja ha fet la seva feina, s'han enviat i estem esperant l'OKI que donin el vistiplau per pagar. Quan ells ens donin el vistiplau, nosaltres ho farem i com fem cada any des de fa molts anys, passem la factura a l'any següent perquè ens ho paguin, perquè el municipi de Sant Climent no ha de pagar el cost del consultori perquè és de CatSalut. I quina és la qüestió que ens vam trobar un dia que es va quedar sense llum, que els hi van durar 20 minuts les llums d'emergència. Doncs em sembla que per part de la regidoria ja s'ha posat, sense esperar a tindre l'OKI de CatSalut que ens ho paguin, ja s'ha posat en marxa per poder preparar-ho. Penseu que les unitats fa molt de temps que segueixen amb les mateixes situacions, amb la qual per això hem demanat el canvi i l'ampliació del consultori local, precisament per això, perquè aquí baix s'ha de fer una intervenció sencera, passant per una més proximitat i confidencialitat dels malalts quan venen a preguntar o a demanar informació, fins a una millor situació de tots els professionals. Ho saben, ho tenen per escrit, quina ha sigut la nostra sorpresa, que la setmana passada ens deien que no tenien res d'informació. No sé quin traspàs han fet, però de moment es van posar molt per buscar tota la informació per continuar amb el tràmit de la construcció del consultori local, perquè els terrenys s'estan cedint des de data, no sé, la secretària em sembla que era el març
del 23, marcant març del 23, Val? Exacte. I els hem tornat a enviar i de seguida ens han dit que es posaran en marxa, això sí que amb aquest aspecte. I també aquí, ja que feu això d'interessar-vos, hem rebut una petició per part dels professionals de que els veïns i veïnes, alguns veïns i veïnes, han tingut algun tracte no del tot educat amb els professionals sanitaris. Això ens ho han fet arribar, és més d'una vegada la policia local s'ha donat una volta al nostre consultori local. Ho explico perquè siguem tots conscients. A la revista del desembre això sortirà un article que han redactat des de Salut perquè el respecte cap als professionals de salut ha de ser, ja no diria intachable, sinó com a mínim que tinguem un tracte educat i sense agressions verbals, i s'han produït agressions verbals, i farem una nota, faran ells una nota, ja ens l'han passada, per explicar quins són els serveis que fem. Perquè es veu que el sistema sanitari ha canviat l'atenció i hi ha algunes atencions que no es fan al moment i que el malalt o malalta ha de saber que se li atendrà o al cap de 4 hores o no se li atendrà i se li donarà hora pel dia següent. Això nosaltres ens hem demanat que això ha de saber la ciutadania, perquè jo que soc usuari de la sanitat pública no tinc mútua, amb tot el respecte als que tenen mútua, però jo no soc salvador que jo pensava que trucaves i em trobava malament, venien i me tenien d'urgència, si m'havia d'esperar 4 hores. No, doncs ara el sistema ha canviat, no aquí hi ha tothom, i ens diuen que això ha canviat fa més de 6, 7 i 8 mesos. Llavors, potser s'ha de tractar que igual és que això no és coneixedor entre els veïns i veïnes. Llavors, el que faran és fer un escrit explicant-nos això. Doncs el que sí que farem públic a través de la revista municipal, aquest escrit perquè la gent sàpiga com funciona i com funciona el sistema de petició per telèfon, etc. Ens va sorprendre i per això us ho expliquem, aquesta demanda. Sí? Alguna pregunta més? No? Doncs donaríem per finalitzat el plenari i no sé si